Heu vist el vídeo de l'Alba aquest que parla de pel·lis i llibres? No? Doncs aneu-la a veure, perquè jo vaig a fer com la segona part, vale? Em va entrar el coquet i jo també vull parlar de pel·lis i llibres. El que passa és que mirant me n'he adonat que tinc molts llibres que s'han fet pel·lícules, moltes pel·lícules basades en llibres, i llavors he hagut de decidir. Val? I com a mi això de decidir doncs, em costa una miqueta, m'he quedat amb 4. Val? M'he quedat amb 4 que són importants per una mateixa raó, que segurament en trobaria més, però aquests 4 són importants perquè el que m'agrada molt és l'adaptació del personatge, val? El personatge des de la novel·la fins a la pantalla. I aleshores, venint per aquí, no és el primer que he posat, però és igual, perquè això us ensenyo un dels llibres, vale? Vull començar parlant del meu adorat Sherlock Holmes, val? El meu superadorat. Ensenyo aquest volum, però em podria ensenyar qualsevol altre. Quan miro cap a algun lloc és perquè els llibres estan allà a la llibreria, vale? De Sherlock Holmes s'han fet 1000 adaptacions, i fins i tot encara ara hi ha el Sherlock Jack es diu, que és un animal en un zoo que investiga coses perquè el personatge és tan xulo que ja ho sabeu, s'han fet 1000 adaptacions. Potser la més famosa és la del Peter O'Toole, que a mi m'agrada molt, als anys 80. Són unes adaptacions molt bones, però jo vull parlar del Sherlock Holmes que fa el meu estimat Benedict Cunningham, el Benedict, perquè l'adoro. Perquè si adoro Sherlock Holmes, el Benedict ja és fora mesura, val? Jo em fugaré amb ell quan ell vulgui. M'agrada moltíssim, m'agraden molt les adaptacions, perquè tot i que és veritat que les aventures de Sherlock Holmes estan un palet retocades per la sèrie, trobo que és necessari aquest retoc. De fet, m'agrada quan fan adaptacions, quan realment el llibre no serveix de guió, sinó que hi ha un treball. Estan adaptades al segle XXI, però com amb una personalitat de finals del XIX. Ell és esplèndid, té una veu meravellosa. Si no l'heu vist, però feu-ho en versió original perquè té una veu meravellosa. Fa un personatge realment nou, però basat en el Sherlock, o sigui, què més es pot demanar? Un 15/10 al Benedict, vals? I el Sherlock ja sabeu que té un 10. Un altre llibre del que vull parlar és aquest, que és Lolita, que ja heu vist que jo en algun lloc ja l'he recomanat. Lolita és una història, podríem dir, d'amor entre un senyor i una nena. La nena és la Lolita. Però és una nena que no és del tot innocent. El que passa és que no m'agrada dir això perquè sembla que sigui d'aquest grup de gent de quan passen coses d'aquestes, d'ella se lo busca i tal. No és que sigui això, és que si llegiu la novel·la o veieu qualsevol de les adaptacions cinematogràfiques que s'han fet, la Lolita hi juga un paper important. No és una víctima, diguéssim, no és una víctima. Tot i això, la pedofília i la pederàstia, tot això és lleig, ho sabem, està malament, no s'ha de fer. Però partint d'aquesta base, vull parlar del personatge, que és el Humbert Humbert, que és aquest professor universitari que s'enamora d'una nena i li canvia tot. M'agrada especialment la versió del Jeremy Irons, perquè adoro el Jeremy Irons i ja està, crec que és només per això. I perquè li dona un matís diferent en el Humbert Humbert, perquè si llegeixes la novel·la realment aquest senyor cau molt malament per aquestes pulsions que té. Però a la pel·lícula fins i tot ella arriba a fer certa pena, perquè no és que li agradin totes les nenes, com aquí, perquè aquí realment ell se sent atret per les nenes, per la raó que sigui, que és la mateixa que la de la pel·li, que és una mena de trauma que ell té amb una història que li va passar quan ell era petit, i això ho encavalca, a més, Nabokov, que ho fa molt bé, amb una obra de l'Edgar Allan Poe, per tant és preciós tot. Però dic que tot i que la base sigui la mateixa, en la pel·li ell només s'interessa per la Lolita, pròpiament dit. No és gratuït que l'obra es digui Lolita i no Humbert Humbert, perquè el personatge de Lolita realment té molt de suc. Crec que és una obra que s'ha de llegir. Ja us he dit, hi ha més d'una adaptació, però s'ha de mirar després de llegir l'obra, l'adaptació amb el Jeremy Irons, perquè realment el personatge li dona un tom, perquè d'aquell personatge jo m'he enamorat. D'aquest no, però d'aquell sí. Per tant, ahí lo dejo. I després vull parlar d'aquests dos, que els presento junts, perquè són amics. La Sang freda del Truman Capote i Matar un ruiseñor de la Harper Lee són amics. No és que es comuniquin entre ells, però els autors sí que es comunicaven entre ells, perquè eren molt amics, val?
Llavors aquesta història també seria molt xula d'explicar, però no sé si bé cuento. Bueno, que, resumint, el superescriptor Truman Capote, que per si no el coneixeu, segur que a tothom, per exemple, li sona el Desayuno con Diamantes, és la Catherine, és la Audrey Hepburn, és que no, ara no vull ficar la pota. Bueno, és una obra del Truman Capote que s'ha fet al cine, se n'han fet d'altres, em sembla, té contes, la vida d'aquest home, la personalitat d'aquest home era gran, vull dir, és un personatge, val? L'autor, però l'obra més destacada, potser, o més diferent a totes les que va fer, és aquesta Sangre Fria, val? Perquè va decidir també una mica seguint l'estela d'Edgar Allan Poe, a través d'una notícia real crear una novel·la, val? El que passa és que ell va veure una notícia d'un assassinat així massiu en un ranxo o aquestes coses que passen allà als Estats Units i va decidir com seguir la pista i fer-ne una novel·la, per entendre una mica els motius de l'assassinat. Què passa? Que es va fer com a amic dels culpables i aleshores a la novel·la veiem tots els punts de vista, els detectius, els jurats, el poble i també els culpables. I va crear una relació molt especial, sobretot amb un d'ells, amb el Perry, i va tenir molts dilemes personals a l'hora de publicar i acabar la novel·la, que per cert ho va fer a Palamós, perquè per una banda la volia acabar, però acabar-la volia dir que se sapigués què passaria amb els culpables. En fi, la història està molt bé i que jo sàpiga, potser n'hi ha més, però ara em venen al cap dues menes d'adaptacions que se n'han fet. Cap de les dues es diu A Sangre Fria, o sigui que potser n'hi ha alguna altra, però com que jo vull parlar del personatge, en aquest cas no parlo de cap personatge de ficció, sinó del Truman Capote. Clarament, quan han adaptat la novel·la han vist que el que havien de fer era seguir les passes de l'autor, parlar del Truman, i les dues que jo recordo ara crec que es complementen molt bé a l'hora de fer el retrat aquest del Truman Capote. Una es deia una cosa com Anatomia d'un crimen, o alguna així, i en aquest surt la Harper Lee, també interpretat per la Sandra Bullock, i l'actor que fa de Truman, ara no me'n recordo com es diu, però si jo m'imagino el Truman Capote me l'imagino així, i això mola molt. I l'altre va guanyar un Òscar i tot a l'home, i era un que tenia un nom molt raro, que em sembla que comença a aparèixer. M'he documentat, per fer aquest vídeo, que la pel·li es diu Capote i no és tan histriònic com l'altre personatge, com l'altre personatge del Truman que us he dit de l'altra pel·li, però també trobo que encaixa molt bé en el perfil que tothom es pot fer del Truman Capote. En aquest cas no és ben bé una adaptació de la novel·la perquè ja us dic, passa molt pel personatge del Truman, i està molt bé. I la novel·la s'ha de llegir, d'acord? Si us interessa l'antropologia negra, podria dir, s'ha de llegir perquè és fantàstica. I la Harper Lee, la pobra Harper Lee, era l'amiga, podríem dir l'amiga fea, no sé si era fea, però com l'amiga del Truman Capote. Ell era molt excèntric i molt així, ella més introspectiva, era la que l'escoltava, i ell una mica la tractava amb un punt de condescendència, perquè sabia que ella també escrivia, però era rotllo, bueno, però jo soy el artistazo, no? I és cert que ella era qui l'acompanyava a les festes, que van a un segon pla i ell era com molt així, però què va passar? Que amb no sé quin premi, perquè m'he documentat molt bé, van competir, que el Truman era com... Però va guanyar la Harper Lee i va guanyar amb aquesta novel·la. I bueno, al marge d'aquesta cosa, doncs la novel·la està molt bé. Per què està molt bé? Perquè parla del racisme, ens pinta uns personatges i unes vides una mica crues, i el que sí que he de dir, una mica en contra de la novel·la, que això al Truman no li passa, és que ben bé fins a meitat o així, l'acció no hi entra, d'acord? La novel·la està narrada per la nena protagonista, una nena una mica estranya, que es diu Scout, que és la filla d'un advocat que ha de defensar a un home negre que està acusat de violació, i ho té com tot en contra, i una mica la segona part de la novel·la doncs, és en tots els problemes que es troba el pare amb això. Bé, jo quan vaig acabar la novel·la, evidentment jo sabia que hi havia una pel·li molt famosa amb el Gregory Peck de protagonista de la novel·la, i no l'he mirat mai, i no he vist mai imatges ni res, d'acord? Això és important. Perquè quan vaig acabar la novel·la vaig dir, jo em vull casar amb l'Atticus Finch. Llavors, ho tinc complicat, m'he de casar amb l'Atticus Finch, que és el protagonista, i m'he de fugar amb el Benedict Cunningham.
però bueno, jo ho faré tot. Total, jo em volia casar amb l'Atticus Finch, me l'imaginava i m'agradava molt. I llavors vaig veure que a Netflix estava la peli i la vaig anar a mirar. I em va agradar molt. O sigui, el Gregory Peck va fer l'Atticus Finch amb el que jo somiava. Físicament, de tot, és ell. I aquest és el procés màgic que té la literatura i que té l'art, que és que tu inconscientment et figures, perquè no dius, vale, ara em vaig imaginar l'Atticus, sinó que inconscientment te'l figures i després el veus moure's i és el que tu t'havies imaginat i és superguai, és superguai. Per això jo recomano sempre llegir abans la novel·la perquè és un procés que necessita més temps, més atenció que mirar una pel·li i si vols fer la comparació doncs és millor primer llegir la novel·la perquè si ja saps una mica què passarà, tot i que el més important ja sabem que no és sempre la trama, però bé, tot i que ja... O sigui, m'estic embolicant, però jo crec que se m'està entenent. És que al mateix temps estic mirant quant temps porto parlant, que em porto molt i no ho volia fer tan llarg. Però també volia parlar en general de les adaptacions, que potser generalment estem més acostumats doncs, a les sèries aquestes que fan ara, no? Des del Joc de Trons, passant pel 13 razones i aquestes coses, o fins i tot les sagues, no? Tipus Harry Potter, tipus els Jocs de la Fam, i no és ben bé el tipus d'adaptació de la que jo estic parlant, això, val? Perquè hi ha moltes novel·les d'aquestes que ja s'escriuen amb finalitat que algun dia siguin guió literari, o comencen siguent novel·les, però després, val, que és el que està passant ara en Joc de Trons, ja s'imagina molt tota la imatgeria que li donarà al cinema i aleshores no és tan pura l'adaptació, val? I aquesta cosa màgica, que jo dic que a mi em va passar amb tots aquests, doncs no acaba de passar, val? Jo en aquest vídeo volia parlar sobretot això dels personatges. M'encanta que un actor pugui agafar un personatge i treure-li el suc fins al punt que confons el personatge de la novel·la i el del cinema, però perquè no saps quin t'agrada més, perquè el del cinema li ha posat tot, li ha posat el seu cos, la seva veu, la seva voluntat, i realment doncs, ha fet una altra obra, no? A part de l'adaptació cinematogràfica, ha fet una adaptació com vital. Igual estic exagerant, però jo ho veig així, perquè tots aquests personatges que us he dit que m'agraden molt com estan interpretats, doncs, amb 2 de 4 jo em plantejo la meva vida futura. Per tant, alguna cosa deu voler dir, això. Alguna cosa deu voler dir. Si algú més creu que m'equivoco, o creu que hi ha altres novel·les de les que es pot fer un supervídeo parlant de la seva adaptació cinematogràfica i sou gent que no us passa com a mi, que em costa tant descartar, i en voleu fer només d'un, doncs endavant, la casa és grande. Ens veiem!